¿Es más difícil esta legislatura que la anterior? Hombre, yo creo que de la anterior venimos de una pandemia, de una guerra, de un choque inflacionista como el que sufrimos como consecuencia de la guerra de Putin en Ucrania, hasta de un volcán. Yo lo que estoy haciendo es tratar de resolver esta crisis de convivencia. Aquellos que me critican, como la oposición, pues no ponen encima de la mesa ninguna alternativa. Bueno, cuando ponen alguna, desgraciadamente es para echarse a temblar, ¿no? El president del govern, Pedro Sánchez, ha comparegut en roda de premsa a Brussel·les i per primera volta, després del no a la llei d'amnistia, n'ha fet diverses valoracions. El jutge Aguirre es passeja per les televisions al grup. L'adaptació de l'agenda judicial a l'agenda... Què tal, com estan? De seguida entrem en matèria i us contem més detalls sobre aquesta compareixença a Brussel·les del president del govern. Però tenim altres temes preparats per a l'informatiu d'esta nit. Avui és dijous 1 de febrer de 2024. Són les 8, estem en directe. Titulars. L'Hospital de Dénia, a la Marina Alta, torna a ser des d'avui de gestió pública. El personal sanitari ha quedat integrat en la plantilla del Sistema Valencià de Salut com personal laboral a extingir. Catalunya entra en emergència per sequera, una situació sense precedents que portarà restriccions en piscines, rec de camps i altres activitats, així com un límit de consum per persona de 200 litres al dia. Parlarem de quina és la situació hídrica a la Comunitat Valenciana. I un veí salva una anciana de ser atropellada per un tren a Alfafar, a l'Horta Sud. El pas a nivell de la localitat és un punt negre on han perdut la vida vora 80 persones en els últims 40 anys. El veïnat reivindica el soterrament de les vies. 40 empreses jogueteres de la Foia es presenten a Nuremberg, Alemanya, on s'han donat cita a empreses de tot el món a la Fira Internacional del Joguet. En els esports, avui Sergio Ferris, entre altres informacions, es parlarà sobre la celebració del 10è aniversari de València Ciutat del Running, un projecte impulsat per la Fundació Trinidad Alfonso i amb la col·laboració de l'Ajuntament de la capital valenciana. I en l'oratge destaquem el regrés del sol, cel ras i les altes temperatures. Els ho contarem cap al final de l'informatiu. Això és Notícies Comunitat Valenciana. Comencem. I encetem el nostre test d'informació i ho fem parlant del president del govern espanyol, Pedro Sánchez, que s'ha referit per primera vegada pública al rebuig del ple del Congrés a la llei d'amnistia. Ho ha fet en roda de premsa que ha oferit després de la reunió extraordinària del Consell Europeu a Brussel·les. Ha qualificat la llei de valenta, reparadora i constitucional. Si hemos hecho todo ese trabajo que ha dado fruto a una ley, a mi juicio, que tiene tres condiciones muy importantes, tres características muy relevantes. Uno, es una ley valiente, porque sitúa en el reencuentro total entre catalanes y también entre catalanes y el conjunto de sus compatriotas españoles su principal objetivo. Es una ley reparadora y es una ley constitucional. Bueno, si hemos logrado esa ley de amnistía valiente, reparadora y constitucional, el objetivo fundamental es que del Congreso salga así, igual de valiente, sin duda reparadora y con las garantías jurídicas y la seguridad jurídica para que pueda ser aplicada. Y esa es la posición del Gobierno de España. En una negociación no se tienen que medir si quién cede o no cede. A ver, al final todos hemos cedido para lograr, insisto, una ley de amnistía valiente, reparadora y constitucional. Així mateixa, el cap de l'executiu ha incidit en que amb aquesta llei d'amnistia Espanya guanyarà en convivència i que no considera terroristes als independentistes catalans. Creo que ha llegado el momento de dar el paso, un paso trascendente para nuestra democracia, pero que creo que va a ser positivo para la sociedad catalana y, por tanto, para el conjunto de la sociedad española, porque vamos a ganar en convivencia. Por tanto,
A ver, la complejidad, si me permites, Irene, la complejidad no es una excusa para no avanzar. La complejidad es el día a día para trabajar durante esta legislatura como ha sido durante la pasada legislatura. Insisto, creo que es una cuestión de saber lo que hemos hecho hasta ahora. Y como he dicho al principio, creo que he sido bastante, en fin, claro, ¿no? Con el proyecto de ley que tenemos ahora mismo, al independentismo que no considero terrorismo, va a ser amnistiado. Y por tanto vamos a poder superar todas las causas judiciales y las consecuencias judiciales de errores que ellos también cometieron. Més coses. Avui ha entrat en marxa la nova etapa de l'Hospital de Dénia, la Marina Alta, després de la reversió. Des d'este 1 de febrer, el centre passa a ser de gestió pública, sumant-se així als hospitals d'Alzira i Torrevella. El Departament de Salut de la comarca de la Marina Alta, amb l'Hospital de Dénia com a referència, torna a ser de gestió pública des d'avui. Aquesta és la tercera àrea de salut que torna a mans del govern valencià després de la reversió de l'Hospital d'Alzira a la Ribera Alta el 2018 i el de Torrevella a la Vega Baixa el 2021. Tot i això, continuarà la gestió privada del laboratori després d'un acord entre la conselleria i l'empresa que ja el gestionava amb anterioritat. El pròxim hospital en finalitzar la concessió es preveu que siga el de Manises, a l'Horta Sud. La Conselleria de Sanitat assumeix així 1.300 treballadors del Departament de Salut de la Marina i s'ha incrementat la plantilla. En aquest sentit, el conseller de Sanitat, Marciano Gómez, ha anunciat la creació de més de 300 noves places que ja estan en procés de cobertura i preveu una inversió de més de 92 milions d'euros este 2024. I d'altra banda, la consellera d'Hisenda, Ruth Merino, assegura que el Consell compta amb la força suficient per exigir al govern central l'aprovació d'un fons de nivellació que suposaria l'arribada de més de 1.700 milions d'euros anuals a la Comunitat Valenciana. Contamos con la fuerza de los argumentos técnicos objetivos y también la fuerza de la unión, ¿no? Que ayer se demostró también por parte de sindicatos y de patronal junto con el presidente Mazón y por lo tanto con esa fuerza de los argumentos y la fuerza de la unión entre la sociedad civil valenciana vamos a seguir avanzando para conseguir que esta reivindicación sea una realidad. La principal conclusión es que es posible poner ya en marcha un fondo de nivelación. Ellos hacen una propuesta de legislatura en la que igualarnos al 99% de la media y al final la cifra media que sale de aportación de ese fondo de nivelación que nos igualaría a la media sería de 1.782 millones de euros. Con esa cifra promedio, en cuatro años estaríamos situados en la media de financiación junto con el resto de comunidades. Es en lo que nos vamos a basar, pero de una forma posibilista, por supuesto, es la postura en la que se apoyará el gobierno de Carlos Mazón para exigir esta reivindicación ya histórica y a partir de ahí pues yo, como digo, he percibido una armonía, bueno, un consenso y un convencimiento por parte del resto de los miembros de la comisión, de los grupos políticos, de que esto debe cambiar y que el fondo de nivelación es muy importante. I la Policia Nacional continua amb els dispositius de seguretat al barri d'Orriols, a València, que s'ha saldat amb 14 detinguts. I quan després de les intervencions ja efectuades i de la instal·lació de les càmeres de seguretat, la Policia Nacional ha efectuat un segon dispositiu contra la delinqüència i les drogues. Els cossos de seguretat han desplegat aquest dispositiu de prevenció amb l'objectiu de mantenir la seguretat ciutadana i complir així amb les reivindicacions del veïnat. S'ha detingut a 14 persones i altres 204 han estat identificades. I quant a la policia local de València, l'Ajuntament de la capital del Túria ha doblat les places ofertades i supera les 200, un compromís de l'alcaldessa Maria José Català. Amb aquest increment del número d'agents de policia, el consistori del Cap i Casal pretén augmentar i reforçar la seguretat de la ciutat. Catalunya decreta l'emergència per sequera a 200 municipis. El president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès, qualifica la situació com la pitjor de l'últim segle i es mostra convençut que podran superar aquesta emergència amb l'esforç conjunt. El dia d'entrar en emergència ha llegado debido a la sequía que se está prolongando. Esto va a suponer la activación de
de unos límites al consumo por habitante y día, también una serie de restricciones en porcentaje para distintos usos del agua, y vamos a continuar trabajando para poder superar esta situación lo antes posible. I després de veure la situació per la que atravessen els nostres veïns catalans, la pregunta és: quina és la situació hídrica de la Comunitat Valenciana? Al respecte, la Confederació Hidrogràfica del Xúquer ha presentat en el matí d'avui una reunió per tractar aquesta situació. El president Miquel Polo ha explicat que la previsió hidrològica a mig termini no és bona, però l'abastiment dels municipis està assegurat i la Confederació estudia altres recursos per garantir els recs dels camps. Polo, així mateix, ha destacat el treball de la Confederació en matèria de planificació i gestió per tal d'assegurar el subministre hídric en època de sequia. El passat mes d'octubre començà l'any hidrològic i el volum d'aigua envasada representa quasi la meitat de la capacitat total i permet garantir, per tant, el subministre almenys fins a octubre. L'aigua, que és essencial per a la natura, com essencial és per als arbres. I precisament per commemorar el Dia de l'Arbre, la Comunitat Valenciana, avui a Vila-real, s'han efectuat una sèrie de xincanes que, Marta Lacreu, els han resultat més que divertides. Sí, Òscar, avui els xiquets i xiquetes de Vila-real ho han passat d'allò més bé celebrant el Dia de l'Arbre. Concretament han sigut més de 600 els alumnes de 5è de primària de tots els col·legis els que han participat en gimcanes, en activitats divulgatives i també en una activitat molt especial. Cada col·legi ha pogut plantar el seu arbre i també una càpsula del temps per a celebrar el centenari d'aquest pulmó verd de Vila-real, el Termet. L'Ajuntament de Vila-real ha celebrat el Dia de l'Arbre amb una activitat ambiental en la qual s'han implicat tots els col·legis de la ciutat. Així, la jornada ha commemorat el centenari de la plantació de 3.000 pins en aquest paratge, acordada en sessió plenària de l'Ajuntament el 6 de febrer de 1924. L'alcalde de la ciutat, José Benlloc, el regidor de Medi Ambient, Xus Madrigal, i altres representants de la corporació també s'han sumat a l'activitat, que ha congregat al voltant de 600 xiquets i xiquetes de 5è de primària de tots els col·legis de Vila-real. Benlloc ha destacat el luxe que suposa per a Vila-real tindre aquesta joia que és el Termet, un parc espectacular amb més de 180.000 metres quadrats de zona verda. Un espai que brinda grans oportunitats i que, tal com ha recordat l'alcalde, no va sorgir de manera espontània, sinó que els nostres avantpassats van plantar aquests arbres perquè ara puguem gaudir d'un espai que és únic. En aquest sentit, el primer edil ha detallat que va ser el 6 de febrer de 1924, fa ara un segle, quan l'Ajuntament de Vila-real va acordar la plantació de 3.000 pins en el paratge, una efemèride que els xiquets i xiquetes han recordat avui amb la plantació de 9 exemplars de pins, concretament 15, un per cada col·legi participant, sota els quals s'han enterrat càpsules del temps amb una còpia de l'acord plenari de 1924 per a recordar la celebració d'aquest centenari. Els participants també han gaudit d'una gincana amb activitats divulgatives i finalment s'han plantat dos arbres commemoratius al costat d'una placa de ceràmica en record d'aquesta celebració. Novament, el pas a nivell d'Alfafar torna a ser notícia, en esta ocasió per un incident ocorregut avui, quan una anciana ha pogut salvar la vida gràcies a la intervenció d'un veí. La dona de 80 anys d'edat i amb problemes de visió i mobilitat ha passat el pas a nivell i ha quedat ancorada en meitat de les vies en un moment en què acudia un comboi. La rapidesa d'un dels veïns ha estat clau per tal que l'anciana salvara de ser atropellada pel tren. El pas a nivell d'Alfafar s'ha saldat amb quasi 80 víctimes en les últimes 4 dècades. La reclamació històrica del veïnat és el soterrament de les vies. Carlos Mazón va anunciar el seu compromís de presentar al Ministeri de Transports i Mobilitat un estudi per tal de fer-ho realitat. I parlant de persones majors, avui hem visitat el Centre Municipal per a Persones Majors Arnitxes, aprofitant una xerrada de la Policia Municipal. El nostre company Joan Gimeno, de Set Tele València, ha estat allà. Joan, endavant. Pues hoy desde el Centro Municipal de Actividades para Personas Mayores de Arnitxes, aquí en la zona de Mislata, nos venimos aprovechando la asistencia de los concejales de Seguridad y Movilidad, Jesús Carbonell,
y del concejal de Personas Mayores del Ayuntamiento de Valencia, José Vicente Gosálvez. Hablaremos con ellos, nos comentarán un poquito el trabajo que se hace desde el consistorio con estas personas y más concretamente con estos centros, hasta 51 en la ciudad de Valencia, y hablaremos también con algunas afiliadas que se pasan por aquí. Pues como os decía anteriormente, como os comentaba anteriormente, para hablar un poquito más sobre este centro y sobre las actividades y delegaciones desde el Ayuntamiento que se encargan también en esta parte, aprovechamos la asistencia del concejal Jesús Carbonell a esta charla de la Policía Local, pues para hablar un poquito también de seguridad, ¿no?, de ese área del Ayuntamiento. Cuéntenos, Jesús, ¿cómo es de importante trabajar también con estas personas mayores desde el área de seguridad del Ayuntamiento? Bueno, pues quizá la labor más conocida de la policía es la de reacción frente a la comisión de delitos, pero en realidad no es la más importante. La más importante es la prevención y mediación. Y para la prevención es muy importante acudir a los colectivos más vulnerables. Uno de ellos, como no, es el de los mayores. En torno a 200.000 personas tienen más de 65 años en la ciudad de Valencia y, por tanto, debemos actuar en ese nicho de población más vulnerable y ayudarles en formación, cómo prevenir la comisión de delitos, en la ciberdelincuencia, en el transporte público, en la calle. Y, por tanto, hemos iniciado una campaña de formación muy importante que se llama Ayudar a Prevenir, y vamos a acudir a 51 centros de mayores que existen en la ciudad de Valencia para dar charlas y colaborar con los centros de mayores. Más concretamente, estas medidas dentro de la campaña, esa parte de ciberseguridad, de estafas, de a lo mejor colectivos como son las personas mayores que no controlan tanto esos medios digitales, ¿cómo se les ayuda a prevenir? Sobre todo es contarles cuáles son las experiencias previas, por dónde van los malos, digamos, que son las actividades que vienen realizando últimamente. Ahora acabamos de presenciar un vídeo en el que se les ha enseñado a los mayores pues cuáles son las técnicas que están utilizando últimamente. Pues, por ejemplo, engañan a los mayores diciéndoles que les van a poner vacunas a domicilio, o que les venden productos de limpieza a fondo. Ese tipo de acciones, que la policía está muy al tanto de ellas porque tiene conocimiento de primera mano, y por tanto se trata de comunicarlo a los mayores para prevenir futuras actuaciones de ese tipo. Como os comentaba anteriormente, compañeros, venimos de hablar con Jesús Carbonell, el concejal de Movilidad y Seguridad. En este caso hablamos con José Vicente Gosálvez, que es el concejal del Ayuntamiento de Personas Mayores, para que nos cuente también un poquito más en temática inmersiva en estos centros. ¿Qué tal, concejal? Muy buenas. Muy buenos días. Aquí estamos visitando el otro de los centros de mayores de Valencia. Cuéntenos, desde la concejalía de estas personas mayores, ¿cuáles son las principales actividades que se están llevando a cabo en los centros? Bueno, yo creo que los centros es un centro social, realmente, los centros de mayores, donde nuestros mayores, esas personas que yo les digo muchas veces que lo que hacen no es acumular años, es acumular experiencia y sabiduría, vienen a pasar la mañana, a pasar la tarde, a hacer actividades de todo tipo. Cada centro establece las que considera más adecuadas, desde gimnasia a inglés a pintura. Son centros sociales, son lugares de encuentro de estas personas mayores, muchas de ellas, y creo que es un tema muy importante y a resaltar, las personas que están solas, que viven solas, aquí en estos centros encuentran esa compañía, esa amistad. En los bares, tomarse un cortado, un café con los amigos, jugar al chamelo, charlar con los vecinos. Yo creo que son centros absolutamente fundamentales para la ciudad y, desde luego, para nosotros, para el gobierno, que lo más importante que tenemos en Valencia son las personas, y en este caso hablamos de unas 200.000 aproximadamente en la ciudad. Bueno, pues es un grupo, a mí no me gusta hablar de colectivo, me gusta más hablar de grupo de personas fundamentales para nosotros y que cuenta con todo el apoyo de la concejalía, por supuesto, como no puede ser de otra manera. En Setem, el bloc de notícies de proximitat i les altes temperatures d'este mes de gener, que ja ha acabat, ha fet avançar el test de floració dels ametllers. Normalment és haver avançat el mes de febrer quan comencen a florir, però en els darrers anys este fet es produeix cada vegada abans. També passa amb la processionària. La manca de fred ja ha fet aparèixer aquestes larves en zones de Morella com l'Alameda. La processionària avança el seu cicle.
Els pinars de la comarca dels Ports contenen milers d'aquestes orugues que completen el seu cicle vital sense impediments degut a la manca de fred i de depredadors. La llarga sequera i sobretot un hivern que està passant sense massa fred, fins i tot en alguns dies més de maig que de gener, han despertat abans a les orugues de la processionària. Els nius en forma de capolles de cotó es deixen veure en bona part dels pinars de la zona, però estos dies s'han detectat també les processons d'aquests insectes que poden causar urticàries a les persones i afectar greument als gossos. Els tractaments en zones a la vora del poble, especialment en el Pinar de l'Alameda i al voltant dels centres educatius i esportius, en el cas de Morella, havia funcionat prou bé en els darrers anys, però esta setmana al Passeig de l'Alameda, al Camí del Cementeri i en altres llocs propers al casc urbà s'han vist aquestes processons o el que queda d'elles. Caldrà tindre-ho en compte a l'hora de fer el passeig. L'Ajuntament de Morella va fer el tractament el passat mes de novembre, però es veu que la meteorologia no ha ajudat. De totes maneres, l'equip de govern considera que la plaga està dintre d'uns nivells prou normals. Realment és algo completament normal. Estem a l'època d'aquestes orugues comencen a eixir dels nius, així no ho estan fent. Sí que la veritat que preocupa una miqueta més la zona de l'Alameda o també la zona pròxima al Seix Mare de Déu de Vallivana, que són els dos pinars que preocupen una miqueta més. Allí se va fer un tractament al mes d'octubre contra aquests insectes que s'ha de tratar sobretot quan estan en fase larvària, no després ja quan són una eruga. Ara també se farà un altre xicot de tractament ja més localitzat en les orugues, però també hem de tindre tots clar que això és una solució no a molt llarg termini. Finalment, ara l'Ajuntament feia uns anys que anava fent tractaments, enguany, com dic, també s'ha fet, però el problema que ens trobem i que ens anirem trobant cada vegada més és que aquests insectes també s'acostumen als tractaments. Per tant, cada any hi haurà més orugues que resistiran el tractament que se faiguen, els productes que es tiren, que ho aniran resistint. Per tant, tampoc és una solució a llarg termini. Gràcies, Anna. I ara donem un vot cap a Nuremberg. I no perquè la ciutat germànica formi part de la informació de proximitat, però sí perquè més de 40 empreses xogueteres de la Foia hi estan en una fira internacional. Allà es troba el nostre company de TVA, Víctor Guill. Endavant. Sí, Òscar, ens hem desplaçat de nou fins a Alemanya, a la Spielwaren Messe, la fira del joguet més important del món, a Nuremberg. Estarem ací per contar-vos totes les novetats que presenten les empreses valencianes, que representen el 40% de les companyies espanyoles a aquest esdeveniment. Cal afegir que la majoria d'aquestes empreses estan afincades a la coneguda Vall del Joguet, que comprèn les localitats de Alacantines d'Ibi, Castalla i Onil. Al llarg d'aquesta setmana, les empreses jogueteres de tot el món es concentren a la ciutat alemanya de Nuremberg. Allí es celebra una nova edició de la Fira Internacional del Joguet, Spielwaren Messe, la més important de tot el món. Una fira en la que es mostren les tendències i novetats d'un sector que concentra entorn al 40% de la seva producció nacional a una única subcomarca, la Foia de Castalla. Fins al proper 2 de febrer, 41 empreses localitzades a Ibi, Onil, Castalla i Tibi mostren als seus aparadors el catàleg que han preparat per al 2024. Un treball de mesos per part dels departaments de disseny de cada empresa, que en el cas de les jogueteres de la muntanya centra en la qualitat dels productes que fabriquen. Volem renovar el 60% de la col·lecció. I tenim, com sempre, tocant el tema de la inclusió, añadir els valors que hi ha en Moratro, el tema multiracial. I bé, els productes estan agradant molt. Tu vens a Nuremberg i estàs mostrant tot el que has fet i tot el que has treballat durant un any. I, vulgues o no, la teua imatge, la imatge que dones en Nuremberg cada any és la que projectes al llarg dels altres mesos. La única feria, o de les muy pocas ferias que hacemos durante el año, entonces es un gran peso para nuestro sustento del año. Es preveu que vora 50.000 persones visiten la fira de Nuremberg per a conèixer de primera mà els productes jogueters estrella per a enguany. Toda una fita en la que les mercantils de la Foia aprofiten per a estretir lligams amb els clients i fer-ne nous. Si nosotros tuviésemos que visitar a todos los clientes de todos los países del mundo, tendríamos que hacer muchísimos viajes. Aquí, haciendo un único viaje a un único país, todos los clientes de todo el mundo acuden aquí. Cada volta la gent li dona la importància no només lúdica, sinó educativa, que té el joguet en si i que té de dir sobretot les nines. Hi ha que veure què fem per poder competir. Està clar que no podem competir en preu en el producte asiàtic. Tenim que añadir, per suport, la qualitat i el disseny de sempre,
però buf, està la cosa que a vegades separem-nos més en preu. Està previst que una delegació de la Conselleria d'Indústria viatgi a la ciutat d'Alemanya per a fer costada a les empreses del RAM, que en el cas de la Comunitat Valenciana s'endicen a un centenar. Gràcies, Nando i Víctor de TVA. Ens anem ara a Castelló de la Plana. El PSPB-PSOE ha denunciat que l'actual regidor de mobilitat, Cristian Ramírez, acumula 167 multes sense pagar des de gener de 2023 fins a gener de 2024. El portaveu del Partit Popular de l'Ajuntament, Vicent Sales, ha comparegut en roda de premsa per aclarir aquest tema. Allí està la nostra companya Marina Pérez, de Televisió de Castelló. El portaveu del Partit Popular de l'Ajuntament de Castelló, Vicent Sales, ha declarat avui en una roda de premsa sobre la denúncia del PSOE de les multes del regidor de mobilitat, Cristian Ramírez. Tot, amb una única finalitat, que era tapar l'escàndol dels 130.000 euros que la senadora i exalcaldessa socialista Amparo Marco havia deixat a l'anar-se'n de l'Ajuntament per la famosa escultura que duia el rostre del seu fitxatge estrella. Des del partit de l'oposició, en el ple del mes de gener, van denunciar l'impagament de 167 multes que l'edil de mobilitat acumulava en l'aplicació de l'estacionament en zona blava que no li havien notificat abans. Al mateix moment que el regidor Jorge Ribes estava denunciant públicament en el faristol del saló de plens les sancions o les multes que no s'havien pagat, va donar una quantitat exorbitant, al mateix temps que ell estava denunciant això, el regidor Jorge Ribes, el regidor Cristian Ramírez, estava rebent nou notificacions. Per la seva part, ja s'ha imposat la denúncia a l'agència concessionària per una filtració de dades. Tenim que patir una filtració de dades, està prohibidíssim, i de fet, avui mateixa, Cristian Ramírez ha interposat una denúncia davant de l'Agència de Protecció de Dades per la vulneració del seu dret a la privacitat i a la intimitat per aquesta qüestió. Però ahir n'hi ha dos delictes, un és la filtració i l'altre, evidentment, és la publicitat que se dona a aquesta filtració. Així, des de l'Ajuntament no es planteja per ara una dimissió. Gràcies, Marina, de Televisió de Castelló. I Torrent ha inaugurat avui, dijous, l'exposició Més enllà del còmic, una mostra dels superherois de la nostra infància per fer un viatge en la història del còmic. L'exposició estarà oberta al públic fins el 22 de febrer. Ens ho conta Sergio Ferris, de Set Televalència. El nuevo Espai Sant Gregori abre sus puertas para acoger la segunda exposición organizada por el Ayuntamiento de Torrent. Tras La luz de Sorolla en tus manos, este espacio cultural acoge ahora una interesante muestra bajo el lema Más allá del cómic. Un día més que en el Espai de Sant Gregori tornem a oferir-los no sols al veïnat, sinó també a Torrent i als comerciants del mercat de Sant Gregori una activitat més per a potenciar el mercat i el barri. És en aquesta idea que tenim d'una visió de la ciutat de Torrent del segle XXI més moderna i més activa. És una exposició fantástica de cómic en miniatura y la hemos llevado a diversos puntos, pero hacía tiempo que quería traerla aquí a Torrent porque creo que aquí el público tiene mucha afición por la miniatura, mucho gusto por el cómic y además este Espai Sant Gregori que se inauguró hace poco, creo que está muy pujante por la cultura. El proyecto liderado por el Museo Liber de Valencia se suma al esfuerzo por difundir la literatura a través de miniaturas, centrándose en el fascinante mundo del cómic. La exposición es una muestra de color, recuerdos, nostalgia y animación que recuerda nuestras lecturas infantiles y actuales. Tenemos figuras de Lucky Luke, de Asterix, Obelix, de Tintín, de muchos cómics muy conocidos y yo creo que casi todos hemos leído cómics o hemos visto en televisión pues los dibujos animados de estos personajes. Entonces nos retrotrae a la infancia y muchos pues al final nos queda esa parte de niño grande o
para los niños, pues claro, es una forma también de ver en miniatura, en figuras en miniatura, pues todo esto que hemos leído o hemos visto en dibujos animados, y bueno, pues es una forma de disfrutar y de aprender divirtiéndonos. La exposición que tuvieron, la verdad es que es una exposición con Yodilla, ¿no? Pero tornar a ser menuda, pero tornar a la infancia y a la juventud. Tenéis esas miniaturas de los héroes del cómic que algunas les veis y digo, bueno, si yo creo que me la he hecho. Y entonces, bueno, creo que es una oportunidad para vindre no sols uno a soles, sino acompañar del teu net, del teu fill, porque de alguna forma está claro, el cómic no te da. Y como el cómic no cambia ni creéis ni te da, ya que tornar a ser menut, comer es y chove y echies es comes. Más allá del cómic podrá visitarse del 1 al 24 de febrero, de lunes a sábado, en horario de mercado, de 8 de la mañana a 2 del mediodía y los viernes de 5 a 8 de la tarde en la calle Pintor Genovés. Ojalá que venga molta gent, que lo que desitgem, y que disfrutem d'este espai, que vegem les miniatures, que passem al mercat, que fem la nostra compra, que visquem fora, que estiguem al sol i disfrutem d'este espai de Sant Gregori. El equipo de gobierno de Torrent sigue apostando por acercar la cultura a todos los barrios, y en concreto, en este nuevo espacio cultural dentro del Mercado San Gregorio, que se inauguró el pasado 14 de diciembre y ya va por su segunda exposición, en un barrio que nunca antes había albergado un espacio dedicado a la cultura, y que además está abierto a todos los vecinos y vecinas de Torrent. Gràcies, Sergio. I nosaltres tornem a Castelló de la Plana, on a partir del pròxim dilluns, dia 5 de febrer, i fins al dia 25, arriba l'edició número 32 del Festival de Jazz. La regidora de Cultura, Maria Espanya, ha presentat una programació completa d'activitats on el tango, swing i el piano cobraran protagonisme. Marina Pérez, de Televisió de Castelló, ens ho conta. Castelló acull la 32a edició del Festival de Jazz. La regidora de Cultura, Maria Espanya, ha presentat el cartell junt amb la seva il·lustradora, Gemma Arnal. Aquest cicle, que tindrà lloc del 5 al 25 de febrer a l'antic casino de la ciutat, compta amb grans promeses musicals com Mario Parmisiano, Lola Bou o Nacho Mañó. De diferentes partes del mundo como Argentina, Estados Unidos, Brasil, que vienen a ofrecernos su arte y bueno, fusiones como con flamenco, boleros que vamos a poder ver en esas actuaciones. Creo que al final lo que hay que hacer es invitar a la ciudadanía a que venga a verlo y a que disfrute de esas actuaciones que se han preparado. Així hi hauran espectacles de jazz, piano, swing i tango i amb la novetat d'una actuació itinerant pels carrers del centre històric. Gràcies, Marina. I ara ens anem cap a Vallada. Allà la localitat busca la manera de poder tirar endavant el seu polígon industrial després de quedar-se sense... Disculpen. Sense quedar-se dels diners perquè li han llevat el Consell els diners que es tocava per fer aquest polígon industrial. Això conta Jennifer Perello, de Televisió de Comarcal. L'Ajuntament de Vallada continua buscant la viabilitat per al parc logístic de Valparc després de la retirada del Consell de la inversió de 5 milions d'euros destinats a la compra de parcel·les. Així, l'alcaldessa Maria José Tortosa s'ha reunit amb la consellera d'Infraestructures i Territori, Salomé Pradas, per a conèixer la postura de la conselleria referent a Valparc, tal com ha manifestat el nostre programa Bon Dia Comarcal. Recordem que l'anterior govern del Botànic es va comprometre al final de la legislatura passada a destinar 5 milions a l'adquisició de 340.000 metres quadrats dins del complex, amb l'objectiu de reactivar-lo ja que es troba paralitzat des del 2009. Quina era la fulla de ruta? Pues, finalment la conselleria comprava les parcel·les, però en la finalitat, que és el més important, en la finalitat d'urbanitzar el polígono i després poder comercialitzar aquestes parcel·les. Canvia el govern i pensen que és millor altres criteris que en aquests moments no tenen definits. La importància de poder anar fent reunions en les diferents conselleries és precisament explicar quina és la situació en la que estem i explicar la importància de donar-li viabilitat a aquest polígono, perquè donar-li viabilitat a aquest polígono no estem ajudant a Vallada ni a la seva situació econòmica, que evidentment també,
però és un projecte que va molt més enllà, perquè és un projecte que canviaria tot el teixit industrial de la comarca i que donaria una eixida directa al corredor del Mediterrani a comarques centrals. L'alcaldessa ha valorat la proactivitat mostrada per la consellera, qui manifestaria la seva disponibilitat a ajudar a l'Ajuntament en tots els processos dependents de la conselleria i a recolzar-lo en les negociacions amb possibles inversors. En aquest sentit, el consistori ja ha fet camí, teixint complicitats amb estaments empresarials i portuaris, a l'espera de negociar en altres fronts de l'administració autonòmica i estatal. Gràcies, Jennifer Perello, de Televisió Comarcal. I nosaltres aplega el moment, com sempre, de conèixer l'actualitat esportiva que ens ve, com sempre, de la mà del nostre company Sergio Ferris. Endavant. Bona vesprada. Comencem el temps d'esport parlant del València Club de Futbol perquè en les últimes hores pareix que el club blanquinegre es va llançar a per Rafa Mir. El València apura les seues opcions per Rafa Mir en les últimes hores de mercat. El club de Mestalla va moure fitxa en la jornada d'ahir i va realitzar una primera proposta al Sevilla que va ser rebutjada. Una sessió amb opció de compra de 4 milions i assumir la totalitat dels 6 mesos que resten del salari de l'atacant, que està com a boig per tornar a València des del passat estiu. Mentrestant, Rafa Mir continua estirant el xicle a l'espera que Sevilla i València aconseguisquen un acord per a tornar a vestir-se de blanc i negre. Es tracta d'una petició expressa del Pipo Baraja i el jugador ha aparcat tots els interessos que ha rebut de Turquia, Itàlia i especialment d'Alemanya. Mentrestant, el Villarreal Club de Futbol ja té 3 fitxatges i s'entrena amb la mirada posada en el Cádiz. El Villarreal rep aquest diumenge en la 23a jornada de la Lliga a un renovat Cádiz que ara entrena Maurici Pellegrino després d'haver solucionat amb 2 victòries i altres tants empats les 4 visites de l'equip andalús a la Ceràmica en primera. La passada campanya el Villarreal va guanyar per 2-0 al de Sergio González en la 36a jornada de Lliga. Els locals apuraven llavors les seues opcions d'entrar en la Lliga de Campions perquè eren 5ens amb 60 punts a 5 de la Real Societat, mentre que el Cádiz era 7è amb 38 punts i tenia 3 d'avantatge sobre el descens. Per altra part, l'Eix ha sumat la seva tercera incorporació del mercat de fitxatges d'hivern, que és Arnau Puigmal. L'Elx continua enfortint la seva plantilla amb l'arribada d'Arnau Puigmal, convertint-se en la tercera incorporació després dels fitxatges del porter Matías Dituro i del davanter Manu Nieto. Puigmal arriba cedit de l'Almeria a mesura que l'expectació creix a l'espera de la confirmació del fitxatge de David López procedent del Real Mallorca. Arnau Puigmal s'unís a l'equip amb l'objectiu d'aportar el seu talent i experiència al centre del camp Francibert. Aquest fitxatge se suma a la intenció del club de Cristian Bragarnik per a reforçar les diferents línies de l'equip de cara al desafiament d'aconseguir l'ascens a primera divisió. L'arribada de Puigmal, de 23 anys, segueix a les incorporacions prèvies de Matías Dituro i de Manu Nieto. Mentre que el Llevant Unió Esportiva continua preparant-se amb la mirada posada en el seu enfrontament davant l'Espanyol de Barcelona. El Llevant Unió Esportiva es desplaçarà aquest cap de setmana fins a Terres Catalanes per enfrontar-se al Real Club Esportiu de Barcelona. En la jornada 25 de la Lliga Hipermotion, els granotes cercaran la victòria davant un dels equips favorits a l'ascens per oblidar-se així de l'empat sense gols enfront del Tenerife en Orriols. Així ha analitzat Dani Gómez tant la seva situació com el partit davant el que va ser el seu equip la temporada passada. Sí, partido importante ahí en Barcelona, en un gran estadio, una gran ciudad contra un gran rival. Creo que va a ser un partido muy bonito que vamos a tratar de hacer un gran papel y bueno, hacer el partido que va a tocar hacer y sobre todo pensar en nosotros, intentar sacar nuestra mejor versión individualmente y como equipo y tratar de hacer un partido muy completo para tratar de traer nuestros puntos a Valencia. Sí, bueno, partidos especiales que en el que bueno, yo he pasado etapa muy bonita en Tenerife y bueno, en el Español traté
de dar lo mejor de mí también, y bueno, no pudo ser, y bueno, tratar de estar focalizado en la hora de centrar en el ahora, que lo que toca es tratar de ganar allí, y el objetivo es ese, y en mi cabeza solo está eso, así que bueno, tratar de hacer un gran partido, de seguir disfrutando, haciendo el fútbol que hacemos y traernos los 3 puntos para casa. Bien, estoy tratando de, como digo, encontrar mi mejor nivel con lo que me pide el míster en el campo. Creo que estoy dando un buen nivel, es una pena que no pueda estar materializándolo con goles o con asistencia para mis compañeros. Pero bueno, al final, como te digo, son pequeños detalles de jugadas puntuales que a veces nos salen cruz, otras veces cara. Ahora está saliendo un poco cruz, pero lo importante es que las acciones están ahí, estamos llegando, estamos consiguiendo generar y bueno, una pena, como te digo, que no estén terminando en goles, pero seguro que ahora en adelante van a ir llegando, y muy contento por mi estado de forma y por sobre todo engancharlo con el equipo, que ya son unas cuantas jornadas sin perder y vamos a tratar que esa racha se largue. Sí, bueno, muy atractivo, hay que verlo yo creo como algo muy, muy positivo, que nos puede servir para dar un golpe encima de la mesa y tratar de estar arriba, que es donde todos queremos. Y como hemos estado todo muy juntito, muy, muy acoplado en muy pocos puntos, y los pequeños van a ser los que marquen la diferencia. Y bueno, creo que el equipo está mentalizado de ello y creo que vamos a tratar de hacer un gran mes. Y los jugadores del Eldense han estado pro de los animales a Elda. Trabajamos como refugio, como su fin es el mantenimiento de los animales que están aquí albergados. Nosotros siempre recomendamos que primero miren a ver de dónde puede venir ese animal, porque simplemente a veces el propietario lo está paseando y lo suelta un poco y el animal o se despista o no. Está el propietario cerca, pero enseguida alguien que lo ve suelto lo coge y ya quieren llamarnos diciendo que hay un animal abandonado, y no siempre es así. No siempre es así. O se ha podido salir de algún campo cercano, entonces lo ideal es mirar a ver de dónde puede ser ese animal. Y si ya vemos que no localizamos a nadie cerca, entonces ya sí que llamamos a la policía o directamente con nosotros para que se vaya y se recoja. Mantenerlo, digamos, en cuarentena para que el veterinario pueda verlo, si necesita algún tratamiento. Vigilarlo bien antes de que vaya a jaula, cuando no tiene microchip. Si el animal viene con microchip, lo primero es localizar al propietario para que vengan a recogerle. Ahora mismo estamos alrededor de unos 160 animales y la manera de colaborar sobre todo es con las donaciones, o bien la gente viene y nos hace donativos en efectivo o a través de transferencia bancaria. Y también nos donan pienso, latas, comida blanda, que también nos viene muy bien para los cachorros, para los gatitos y para los perros ancianos que entran, que tienen problemas de boca y necesitan comer blandito. Por lo que luchamos y trabajamos día a día, que encuentren un hogar definitivo y que no pasen sus días aquí en una jaula, porque se merecen un hogar y lo necesitan, y son todos muy buenos. Con muy buen carácter, buscando una familia, y os necesitamos. Parlem ara de bàsquet, perquè el València Bàsquet està disputant ara mateix el seu partit davant l'Alba de Berlín, on està obligat a guanyar. El primer equip masculí del València Bàsquet buscarà canviar la seva dinàmica recent després de 2 derrotes, afrontant el que serà el seu 4th en un termini de 7 dies per a visitar la pista de l'Alba Berlín, en un encontre que obri la jornada 25 de la Turkish Airlines Euroleague. L'equip taronja es mesurarà el quadre berlinès per vegada número de 7 en el seu historial europeu, una xifra que convertís als alemanys en el rival al qual més vegades s'han enfrontat en la seva trajectòria en competicions continentals, igualat amb el Khimki de Moscú. Dins d'aquesta llarga tradició que convertís este partit en el nou clàssic europeu taronja, València Bàsquet té un bon balanç general en les seues visites a Berlín i un immaculat registre de procedents en els seus viatges en l'Eurolliga. L'entrenador Àlex Mumbrú manté els problemes en el xoc interior amb les baixes per lesió dels pivots Brandon Davis i Boubacar Touré, als quals s'afixa el dubte d'Estefan Jovic. Mancant que es disputen els partits de la jornada 24 d'avui dimecres, València Bàsquet ocupa actualment la 10a posició de la Turkish Airlines Euroleague amb un balanç de 12 victòries i 12 derrotes.
50% de victorias en los últimos partidos. Vienen de ganar a Estrella Roja, que nosotros perdimos ayer, con lo cual sabemos de la dificultad del partido. Ellos tienen un juego muy claro de correr, de jugar desinhibidos, de tirar, de ir arriba y abajo, y nos va a exigir pues, que estemos concentrados, que corramos atrás, un buen balance. Eso será una de las primeras claves. Tenemos que intentar entender en qué tenemos debilidad sin los pivots, intentar pues luchar, intentar controlar mejor el rebote y sobre todo pues ir atrás para controlarnos bien lo que es la zona si no recibimos demasiados puntos fáciles. Y duel per lideratge de la Liga Femenina Andesa entre Valencia Basket y Zaragoza. València Bàsquet s'enfronta al Casa de Bon Saragossa a la Fonteta el pròxim divendres 2 de febrer a partir de les 8 i mitja de la vesprada. Un partit clau per a les xiques de Rubén Burgos, on està en xoc el lideratge de la Lliga Femenina Andesa. Els dos equips arriben al partit empatats a punts. No obstant això, el conjunt d'Aronja arriba dolgut després de la seva eliminació de l'Eurolliga Femenina. Por supuesto, nosotras desde la mañana siguiente del partido de esquí, pues hemos cambiado el chip, hemos vuelto a trabajar al 200% en nuestra competición y ya en la inmediatez para enfrentarnos a un rival conocido, pero pues contra el que siempre estamos jugando por cosas importantes. Eso habla muy bien de las dos organizaciones. En este caso es cierto que nuestra liga llega a la recta final con bastantes partidos, enfrentamientos directos que van a tener mucho que ver en la clasificación, pero también frente a otros rivales. Yo creo que nuestra liga nos demuestra que la exigencia es semanal en cualquier cancha y cualquier rival, así que el partido es importante en la inmediatez, pero por supuesto que la competición la van a marcar el día a día y el semana tras semana. Y la Vuelta Ciclista de la Comunidad Valenciana arranca la seva edició número 75. La Vuelta Ciclista de la Comunidad Valenciana Gran Premi Banc Sabadell ha arrencat amb victòria de l'italià Alessandro Tonelli en la meta de Castelló. Un triomf històric per a l'humil conjunt italià, que a més ha sumat un doblet gràcies al segon lloc de Emanuele Tarozzi, la qual cosa a més els permet liderar la classificació per equips. Un dia redó per a l'armada italiana en una estrena de l'edició número 75 de la Volta Ciclista de la Comunitat Valenciana, en la qual també ha brillat Oier Lazcano, campió d'Espanya del Movistar Team, i en la qual la fugida ha aconseguit arribar a meta malgrat els esforços finals d'un escamot liderat per Matej Mohoric. Els esforços del qual en el descens del desert de Les Palmes no li han valgut per a barallar pel triomf final d'etapa. I València, ciutat del Raní, celebra la seva edició número 10. Avui s'ha celebrat el desè aniversari de València, ciutat del Raní. L'acte s'ha celebrat enfront de les Torres de Serrans i han assistit l'alcaldessa de València, Maria José Català, Juan Miguel Gómez, director de la Fundació Trinitat Alfonso, la regidora d'Esports de l'Ajuntament de València, Rocío Gil, i els regidors d'Esports de l'Ajuntament de València, Javier Mateo, Pilar Bernabé, Maite Girau i Cristóbal Grau, així com representants de l'organització de la Marató i Mitja Marató de València, 10K de València i altres proves de diferents clubs de la ciutat i personalitats del món de l'atletisme de València, com José Antonio Redolat i Marta Fernández de Castro. En aquest desè aniversari, l'alcaldessa de València, Maria José Català, ha assenyalat que el running és, a nivell turístic, un dels principals atractius de València i per això ens posiciona més com un destí de turisme de qualitat i saludable. El running ja és una marca intrínseca a tots els valencians. Gràcies, Juan. Queremos anunciar que hemos llegado a un acuerdo con la Fundación desde el Ayuntamiento. Vamos a empezar a trabajar en la ampliación del 5K. Nos vamos a ir hasta el final, hasta donde podamos llegar, hasta el final, hasta el muro. Vamos a más allá de la Ciudad de las Artes y las Ciencias, hasta donde llega el Jardín del Río Turia, con también visión, también pensando que más adelante seguiremos con el Parque de Desembocadura. Pero, para empezar, he de anunciarles que el 5K dejará de ser 5K para ser continuar por el antiguo cauce del Río Turia y ser pues ese carril maravilloso de alegría, de salud, de deporte, que nos anima a todos y que los corredores con él llegan más lejos. Así que quiero dar las gracias a la Fundación Trinidad de Alfonso por esto, con motivo de este décimo aniversario, además anunciarles que es el momento de que el circuito del Jardín del Turia cambie de nombre y se llame Circuit Valencia Ciudad del Running. Por tanto, también cambiamos el nombre del circuito, porque efectivamente yo creo que ya Ciudad del Running ya es una marca intrínseca a todos los valencianos y porque
porque ha llegado ese momento, el momento de hacerlo. Y además, también les anuncio que vamos a crear una nueva categoría en los premios al mérito deportivo de la ciudad de Valencia, y esa categoría es Valencia Ciudad del Running. Y aquí está toda la actualidad esportiva de la jornada de We The Chose 1 de febrer, Òscar. Seguim pendents, Sergio, no tan sols d'eixer València Ciutat de Rennes, sinó d'eixer tancament dels fitxatges del València Club de Futbol. Així és, del València Club de Futbol, de l'Est, de Llevant, de tots els equips de la Comunitat Valenciana. Molt bé, Sergio, gràcies i bon cap de setmana. Bon cap de setmana. Quin serà l'horatge que s'espera aquests dies? Res nou en l'horitzó després del que es va dir anteriorment. Anem a la previsió meteorològica. Res nou en l'horitzó i per a mostrar un botó, o millor, una imatge, esta concretament. Així tenim esta imatge que ens envien des d'Onil, a la comarca de la Foia, on es pot veure el cel completament ras. Ni un núvol, ni una boira, res. O millor dit, ras. Vegem esta altra imatge, també d'Onil. Així es poden veure alguns núvols, un poc de boira, però pràcticament res. I si es fixem en aquesta altra imatge que ens envien des de Castelló de la Plana, es pot veure el cel prou ras, amb molt, molt, molt poca càrrega de núvols. I és que en començar febrer amb una nuvolositat més compacta que la dels dies anteriors, per la qual cosa el sol anirà guanyant terreny. Com ja hem pogut veure en el dia d'avui, este matí, ha fet un poc de fresqueta, però el sol, com diem, està guanyant terreny a eixa boira i a aquests núvols baixos que hem tingut els dies anteriors, que van anar desapareguent de manera progressiva fins a desaparèixer totalment dels nostres cels. Anem a veure el mapa de símbols previst per a demà, perquè encara, com podem veure, demà divendres, dia 2 de febrer, continuarem tenint núvols, però com deia, seran núvols amb molt poca força, núvols molt poc compactes. I, per tant, anem a tindre més sol que núvols, però, tot i això, no lleva que tinguem els cels amb una miqueta de núvols, tant del matí com per la vesprada. Cels completament plens de núvols, però que, com dic, no van a tapar al 100% el sol, sinó que el sol es farà eixa guinyaeta que dic jo sempre i tindrem hores de sol. Si es passem a les temperatures, podrem veure que encara els núvols fan que les temperatures siguin un poc més baixetes que habitual, però seguirem la tendència que es va dir en aquests dies enrere de que les temperatures aniran en ascens. Però per a demà dia 2 podrem veure quan les temperatures màximes estaran al voltant dels 11 o 16 graus. Per exemple, 16 graus a la zona de Sogorb, 17 a Castelló de la Plana, 11 de màxima a Morella, 18 a la zona d'Alacant, o això, 16 graus de Villena, també a la zona alacantina. Les mínimes estaran també en torn als 5-7 graus, temperatures que continuen seguint mitjanetes. No són gelades, no són de temperatures sota zero, sobretot en zones de l'interior, però sí que és cert que per la zona dels ports, encara que a Morella tindrem una mínima de 5 graus, en zones encara de més l'interior, com podria ser el Toro, toquen i ben tocats els graus sota zero. Per tant, hi haurà gelades. Per als pròxims dies, com estava dient-los, la situació canvia completament. Les núvols aniran desapareixent, la boira escamparà i, com veuen, lluirà el sol per tota la Comunitat Valenciana. El sol guanyarà presència, com ja l'estem tenint. Avui hem tingut un dia prou de sol, amb alguns núvols, però la tònica per als pròxims dies, dissabte, diumenge i dilluns, és la que estan vostès veient. Sol, sol, amb algun núvol molt esporàdic, i per a l'inici de la setmana que ve, amb algun núvol esporàdic també, anem a tindre sol per tota la Comunitat Valenciana. Eixa serà la tònica que va acompanyar-nos ben entrat este mes que acabem d'estrenar. Fixem-nos en les temperatures. Recordem el que acabava de dir fa un momentet. Les temperatures van a anar pujant gràcies a l'acció del sol. I així anem a veure un poc aquests efectes. Si ens fixem, quan les temperatures van pujant de manera progressiva conforme avança el cap de setmana, 15 graus a la zona de Morella o a la zona de Xàtiva pregaran els 20 graus. I també estarem en torn als 18 graus per la zona d'Alacant o en alguns punts del litoral de València. Si ens fixem, per al diumenge dia 4 ja les temperatures van en un ascens gradual, progressiu. L'acció del sol és el que té. Si ens fixem,
pugen les temperatures a Morella, pugen les temperatures a València, a Castelló, a València, a les zones d'interior com Xàtiva ja passen dels 20 graus, anirem als 21, o eixos 20 a la zona de Villena, Alacant. Les mínimes es mantenen, si bé pugen de manera molt sensible, que estarem entre els 8 graus a la zona d'esports, 7 a la zona de Castelló, 5 a l'interior de la província de València o 4 en zones de l'interior d'Alacant. Les zones del litoral, com sempre, són un poc més altetes. Si es passem a l'inici de la setmana que ve, el pròxim dilluns, dia 5 de febrer, podem veure com les temperatures ja apugen el que devien de pujar. I si no, veuen així la mostra del botó que deia jo abans, 20 graus a la zona de Castelló de la Plana, 21 zona també de l'interior de Castelló, 22 fregaran a Xàtiva, o esos 20 que plegaran a tindre a la província d'Alacant. Les altres aniran menejant-se al voltant d'aixes temperatures. Les mínimes pugen un poquet, fins als 8 graus en zones de l'interior de Castelló, de València, o esos 6 a l'interior d'Alacant. La tendència que sembla que ens ve per als pròxims dies va ser eixa. Però també hi ha una cosa que cal dir, que de cara a la pròxima setmana, de cara a la setmana, a finals de la setmana que ve, sembla que si no canvien les previsions, si no canvien els models, tindrem eixa anticiclo que ens va aportar vent de ponent. I és probable que tinguem una altra vegada episodis de vents forts a la Comunitat Valenciana, però això és cap al final de la setmana que ve. Esta setmana que finalitzem i la pròxima que anem a tindre es caracteritzarà per sol, cel completament ras, temperatures que van en ascens de manera gradual i tornem a temperatures primaverals per a un mes de febrer que ja estan dient en tots els mitjans que és un mes completament atípic. Cosa lògica, per altra banda, perquè en febrer, que estem en hivern, tindre temperatures primaverals, doncs, com saben, no és gens normal. I això és el que, pel moment, us podem dir sobre la previsió meteorològica. I abans de dir-los adeu, abans d'acomiadar-nos de totes i tots vostès, anem a veure unes imatges. Ahir, la nostra companya Marta Lacreu, de BTV, ens parlava sobre el 750 aniversari que la ciutat de Vila-real celebra, però en companyia d'un altre 750 aniversari, com és el 750 de la parròquia de Sant Jaume, que també està a Vila-real. I per a celebrar-ho han fet una exposició molt xula, un vídeo, i que nosaltres ens volem unir a esta efemèride i els oferim les imatges d'aquest acte de presentació dels actes commemoratius en el Saló de la Fundació Caixa Rural de Vila-real, en el que es veuen imatges de Vila-real, imatges històriques, un poc l'exposició d'algunes obres, fotografies, i amb aquestes imatges, per a que vostès no es perguin cap detall, nosaltres ens acomiadem. Recordem, demà tornem a estar amb totes i tots vostès en l'edició especial de cap de setmana de Notícies Comunitat Valenciana. Gràcies per haver estat ahí. Bona nit.